David de Dios, Sergi, molt bon dia. Molt bon dia. Què tal? Bé. Canviem de registre nosaltres. Avui el Sergi volia analitzar parts del nostre programa i com ens ajuden a conèixer-nos millor i en el nostre dia a dia com ens donen aquest toc d'un plus via algunes de les seccions del Ben Trobats. Aquesta és la idea, David, sí senyor. És a dir, com alguna secció o quina relació té les seccions del Ben Trobats amb nosaltres mateixos i amb l'autoconeixement. Sí. I clar, no podem fer-les totes, perquè n'hi ha moltes. N'hem escollit algunes. Algunes. Comencem per la primera? Però comencem... A lo grande, a lo grande. Pel professor. Fon-li. Pel teacher. Comencem per Sebastià Darbó, amb la secció de misteris. Exacte. Què ens ajuda, com ens ajuda la secció de misteris, per exemple, que tenim aquí els dijous, amb Sebastià Darbó, a nosaltres mateixos, o aquesta reflexió vital? Jo penso que el Sebastià Darbó fa una funció molt important. A tu et poden interessar més o menys els temes que toca, però al final el Sebastià ens encara, ens fica davant d'una gran realitat, que és la nostra ignorància. Ens fica el misteri davant. Hi ha misteris que no es poden resoldre des d'un punt de vista de la raó. Per tant, això és com baixar del castell, no? I dir, no, no, escolta, és que hi ha moltes coses que jo no sé. A part, el misteri està present en aquesta vida, David. És a dir, la vida en si, la vida mateixa, és un misteri com una casa de pagès. Jo a vegades m'ho plantejo, és a dir, això que en diem vida que tenim a davant, digue-li realitat, és molt estrany, no? Ho donem per sentat, però és raro. Clar, de milions i milions d'anys ja comencem perquè existeix la humanitat. Partim d'un misteri que nosaltres vivim res, una puça petita, petita de vida, i el gran misteri és que d'aquí 100 anys, on serem? I això no ens ho desvetllarà en principi mai ningú. Per tant, ja vivim tota la vida pensant que en un futur podem quedar en no res pels segles dels segles dels segles. Sí, sí, i d'aquí 100 anys, si més no, tio, sé on serem. Tots calvos com jo. Sí. Però un altre misteri, la mateixa mort, no? És a dir, tants misteris a davant nostre. I a vegades que ens fiquin davant el misteri fa que es desvetlli dins nostre el que jo dic el buscador, que és aquesta part més profunda que tots tenim que ens empenya a buscar i a fer-nos preguntes i a descobrir. De fet, la humanitat ha avançat gràcies a buscadors de persones que s'han preguntat per què. Clar. I coses, a vegades, afirmacions que hi ha hagut, com que la Terra no era plana, com que la Terra no era el centre del sistema solar, i persones que han estat, vaja, molt qüestionades al llarg de la història per dir coses que era un misteri en aquell moment i que donaven per sentades, que donaven per sabudes i que no eren així realment. Exacte, qüestionades i assassinades i matades, moltes d'elles, per dir coses que en aquell moment no estaven establertes, perquè hi ha una cosa que ens treu de polleguera la gent, que és que ens portin la contrària o que ens enfoquin o que ens plantegin enigmes o coses que fa que ens qüestionem la nostra manera d'entendre les coses. Per tant, clar, això ha fet, aquestes persones han fet trontollar la humanitat. Que treballem millor amb el que ja sabem i que d'aquí no ens moguin i això ja... La zona de confort. Ja ho coneixem. Exacte. Relacionem Sebastià Darbó, ara anem a la moda, amb Eric Puigbach. Exacte, home. Com ens ho planteges, això? Em va costar aquest, eh? No, és broma, és broma. Per l'Eric o per la moda? Per la moda, per la moda. No, no, no. D'entrada, l'Eric fa una cosa molt interessant, que és mirar de ficar-nos guapos. És a dir, fixa't que d'alguna manera totes les persones tenim tendència a rodejar-nos de bellesa. Aquí hi ha un exemple, t'has rodejat de... De lo millor. De bellesa, no? Necessitem algun col·laborador guapo, i vaig pensar, el Sergi. Soc jo, no? Sí, sí. Però, esclar, fixa't, en el fons, per què tenim aquesta necessitat de rodejar-nos de coses estèticament agradables? Jo penso que, al final, el que tenim a davant ens fa de mirall del que tenim a dintre. I, al final, és una mena de recerca inconscient de la pròpia bellesa interior, amb la qual, a vegades, n'hem perdut contacte. Mira, per exemple, a vegades hem parlat aquí del nen interior, no? Sí. Tu, quan tens un nen en braços, dius, uau, que maco, no? És a dir, quina cosa més preciosa. No vols deixar-lo, no? Te'l menjaries, no? Llavors, altra cosa, que te n'arrepenteixis de no haver-te'l menjat, quan es fan grans. En el cas que sigui teu. Exacte. Si és dels altres, tens l'avantatge de dir, escolta, té que estar plorant. És teu. Però quan veus un nen, dius, uau, és bellesa, és puresa, és innocència, és espontaneïtat, són coses tan boniques. I, de fons, jo penso que la bellesa estètica, la bellesa exterior, ens fa de recordatori que tots tenim aquesta bellesa interior, no? El problema de la bellesa exterior és que quedis enganxat de la bellesa exterior i no la facis servir de pont per redescobrir la teva pròpia bellesa interior. Hi ha gent que està enganxada a la bellesa exterior i que depèn emocionalment de la bellesa externa. Això és una altra història. És d'analitzar també això de la bellesa exterior, eh? Sí. Perquè si hi ha tanta necessitat de bellesa exterior és que potser interiorment sí que manca alguna coseta, eh? Evidentment. I fixa't que d'alguna manera els cànons de bellesa han anat canviant al llarg de la història. Això és un altre tema, no? A l'època de Rubens, les senyores ofenoses eren les belles, no? I avui en dia és el contrari, no? Però, i això és un tema per un altre dia, si vols, a l'antiga Grècia la bellesa es podria inclús objectivar i mesurar.
I això és un altre tema, perquè té a veure amb proporcions i harmonia. Un dia en podem parlar. Podem parlar. Els dilluns parlem de nutrició. En aquest cas hem agafat un trosset de la secció d'aquest dilluns, de l'Esther Deltor. Correcte. El qual fèiem uns batuts per recuperació dels esportistes. Fantàstics, no? Clar, l'alimentació té molta importància en el nostre món interior, encara que no ho sembli. És a dir, depèn del que tu menges, això té una influència en el teu món interior, no? I això està més que demostrat. Hi ha la frase de som el que mengem. Exacte. Eh? Vull dir que si tu menges moltes coses tòxiques, però això té una influència en el teu estat de salut, evidentment físic, però no només això, sinó en el teu estat interior. No? Al final, jo veig les persones com màquines transformadores d'energies. No? És a dir, tu menges, entres coses sòlides per la boca, no? Ho digereixes i acabes adquirint energia per poder viure. I quan dic per poder viure, dic no només per moure'm, sinó també per pensar i per sentir. Tot el que tu fas consumeix energia. Quan penses, consumeixes energia. Quan sents, consumeixes energia. Quan et mous, consumeixes energia. Això no ho veus fins que treballes el tema de la teva alimentació, perquè a vegades dones per fet coses que et passen, moments del dia que tens, subidons, baixades, el que puguis arribar a tenir, i penses, he tingut un mal dia, he tingut no sé què. I depèn el que hagis, com t'hagis alimentat, claro, i com t'hagis nutrit aquell dia, tot allò t'afecta a que si menges més d'una cosa, o més malament, o més greixos, o més sucres, o més saturats, tu tens un dia on tens un altre. Això t'acaba afectant, eh? I això es pot observar molt fàcilment, eh? Quan tu veus, depèn de què menges, que reacciones d'una manera o d'unes altres, és impressionant, no? Mira, és que per mi és fantàstic. No? És dir, quan tu entres un menjar a la boca, estàs fent una cosa, que és introduir una matèria. ¿Vale? El teu cos, dèiem, la transforma en energia. Útil, per exemple, per pensar. És un miracle. Tu entres una patata fregida, per exemple, no? Te la menges i el teu cos la transforma en energia útil per pensar. Una patata fregida transformada en un pensament. Clar, si és una patata fregida oliosa i d'aquelles de mala qualitat, segurament es transformarà en un pensament de mala qualitat. Però té influència. I ara parlem d'una cosa que ho vam introduir un dia, un tema d'aquests, i que a vegades ens costa, no? Parlàvem de l'humor fa unes setmanes, sí, aquí en aquest programa. Sí. El que fem aquí els dijous amb el Carles Cortés, que és riure una miqueta del que està passant al programa, o riure del ben trobats, no? Bàsic. Des de dins. Bàsic. Jo penso que això és bàsic. Ja vam parlar, no? El sentit de l'humor, sobretot el que té a veure amb riure's de nosaltres mateixos, és fonamental. Per què? Pues perquè si jo m'agafo massa en sèrio, tinc problemes amb mi, m'exigeixo més del compte, em culpabilitzo, em matxaco. En canvi, si m'agafo un sentit de l'humor, vol dir que hi ha una flexibilitat en mi mateix, que accepto les meves mancances, els meus límits, i sóc inclús capaç d'enriure-me'n. Penso que es viu molt més bé a casa nostra, a dins nostre, amb humor que sense. I amb humor també vas a dormir més tranquil. És a dir, quan poses el cap al coixí, si t'has agafat el dia amb més humor i sense donar importància a vegades a coses bastant estúpides, també pots tenir una nit molt més lleugera i molt millor. I tant, s'ha demostrat que el riure i l'agafar-te bé les coses influeix en la salut. I una altra cosa que també influeix, la gastronomia. Hombre, ara parlarem d'aquí una estoneta, també. Tenim alguna cosa preparada aquí al programa d'avui. Aquesta setmana ens feien foie amb plàcton. Ip, carai. Sí. Ostres. Boníssim. Adiós. Com ens afecta la gastronomia? De fet, aquí he buscat una metàfora. A veure. A mi la gastronomia al final és preparar plats, no? I al final jo entenc que la vida és com un plat. Que depèn de com el cuinis, el plat serà millor, tindrà més bon gust o menys. Si tu el plat el prepares de qualsevol manera, allò que el fas per rutina i amb tot de, com un robot, no? Crac, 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 i pensant ja en el resultat final, que és menjar-te el plat per sobreviure, això és una cosa. I el plat tindrà un gust molt diferent a si tu ho prepares amb carinyo, amb amor, amb estima, estant allà present. És com la vida, no? Depèn de com la visquis, sabrà millor o sabrà pitjor. Això, Clara, si t'hi fixes, ens ho diuen molts cuiners dels que venen aquí. Quin és el secret del teu restaurant? I molts diuen cuinar i tractar els aliments amb carinyo. Clar que sí. I tu penses, sí, però acabaràs fregint i tal. Però si ho fas amb tacte i amb carinyo... No es lo mismo. No és el mateix. Parlàvem de bellesa exterior i interior. No sé la senyora aquesta... Sí, que no és la castanyera, que és la vella quaresma. Deu tenir molta bellesa interior. I heu vist què té aquí? Un peix. És un bacallà. Ah, sí. Ja sabeu que fa anys el bacallà no tenia el preu que té ara. Després en parlarem, perquè avui el producte que ens visita la cuina és bacallà, perquè fantàstic, en unes jornades gastronòmiques a Sant Feliu de Guíxols, que van de bacallà i de peixo palo. Doncs ens quedem, doncs no, aprofitem per explicar bacallà, que la importància que té el bacallà a la Quaresma, perquè avui és un bon dia, perquè és d'aquests que hi ha molta gent que prefereix o decideix no menjar carn. Fem una pausa i venim.